estem aquí al BBVA perquè és el màxim accionista de Telefònica i volem que pressioni a Telefònica perquè negociï amb nosaltres demà al dematí. Nosaltres intentem de fer pressionar els màxims accionistes de Telefònica i hem cregut que era una opció venir aquí a dir-los directament a ells que li diguin a Telefònica que això s'ha d'acabar ja i que volem negociacions reals. Nosaltres hem vingut aquí a donar-los suport perquè està molt relacionat la precarització de la feina, els baixos salaris i l'esclavisme en què està arribant Movistar, el que farà és que aquestes famílies no puguin pagar les hipoteques o el lloguer i acabaran arribant a la PA. Llavors, això està molt relacionat. No només desnonament, sinó exclusió social. Llavors, tenir un treball amb un sou una mica digne és molt important per no arribar a la PA. Ens hem compromès i estem donant suport a la lluita, evidentment, de Movistar, perquè en definitiva és la lluita contra la precarietat, és una vaga que creiem que és importantíssima perquè en definitiva uneix, com nosaltres, no? La lluita per uns serveis públics de qualitat, per unes condicions laborals dignes, etc. I per altra banda, és evident que moltes de les famílies d'alumnat que tenim a les aules doncs estan vivint condicions de precarietat, d'acomiadaments, d'esclavitud, com estan denunciant els companys. Això produeix també, doncs, evidentment, que hi hagin mancances en beques menjador, que hi ha deficiències molt evidents, i entenem que aquesta és una lluita obrera que forma part de totes les condicions de lluita social, de mobilització laboral i social que forma part de tota la societat, i per això ens hem compromès i estem donant suport des de l'ocupació a la botiga, hem ajudat en caixes de resistència, estem recollint bo d'ajuts i estem acompanyant-vos ocupant, perquè entenem que la seva lluita és la nostra lluita i que només junts podem superar aquestes condicions d'esclavitud i d'explotació.